Jo sóc estudiant de segon d'ESDAP a Pau Argallo, aquí a l'Escola de Badalona, i res, això era una activitat de classe que participava en 3 cursos diferents de l'escola i, bueno, era una activitat on havíem de plasmar la identitat de Badalona, la festa, la disbauxa, la unitat i la diversitat també. I res, vaig agafar la figura del dimoni perquè és molt important aquí a Badalona, però li volia donar una cara diferent, li volia fer alguna cosa que no s'hagués fet abans, i era fer aquests 7 dimonis, que són les ombres dels dimonis, i que estaven vestits de vermell, fent referència al color de la pell, i portant aquesta festa als carrers de Badalona, la música i la disbauxa i així. El cartell és bastant senzill, té unes figures bastant senzilles, però que l'estil de dibuix sigui senzill no vol dir que a l'hora de fer-ho ho sigui, sinó has de sacrificar moltes coses, molts elements. Per tant, jo volia fer aquests 3 blocs, que és de què estem parlant, que són les festes de maig, i a on i quan, que és a Badalona el 2022, i aquest bloc més gran, que és la il·lustració que acompanya tot el cartell, que són aquests dimonis que apropen la festa als carrers de Badalona i als badalonins i badalonines. Jo sóc músic, jo toco la trompeta des de fa 10 anys i sempre m'agrada posar una mica de mi en els treballs que ofereixo a la gent. Aleshores, volia des d'un principi relacionar-ho amb la música i amb aquesta festa que és les festes de maig. Aleshores vaig fer uns primers esbossos d'una orquestra, eren molts dimonis, al principi no eren només 7, eren més de 20 dimonis diferents, amb diferents instruments. Aleshores vaig haver de sacrificar molts dels dibuixos que havia fet i res, al principi era una composició més clàssica, més de la formació d'orquestra, o més dividit tot, potser no estàvem més aquí, sinó estàvem més cap a omplint tot el cartell, i em vaig adonar que això no funcionava, que això molestava bastant i embrutia el cartell. Aleshores vaig haver de treure dimonis i tal, i aquests dimonis no són una orquestra com a tal, sinó que són dimonis que surten als carrers i ofereixen la música a la gent d'allà, no? I apropen la música a tothom i no estan en un escenari ni res, estan pels carrers portant la festa. Bàsicament, el número 7 no, però sí que siguin aquests instruments, sí, perquè són instruments que es queden al record de la gent, no? Són bastant diferents entre si, són una trompeta, un saxo, un trombó, una flauta travessera, un cantant, uns bongos i el director dimoni, no? Aleshores són bastant diferents entre si, cadascun aporta diferents sons i melodies a les peces musicals. Aleshores, que siguin 7 no és l'important, sinó que siguin instruments diferents entre si, sí que és l'important. Jo em vaig basar bastant en el dibuix, en el còmic espanyol, a mi m'agrada molt el còmic espanyol i català sobretot també, i sempre es caracteritza amb aquestes figures bastant simples, bastant simples però que tenen molt de moviment, no? Aleshores el meu cartell jo crec que també té bastant de moviment. Aquestes banyes són el que identifica el dimoni. Són unes ombres, però quan veus aquestes banyes, aquestes cues que acaben en punxa, et dones compte que és un dimoni, no? Tot i que no estigui vestit de vermell, és l'ombra d'un dimoni. Per tant, a mi m'agrada molt això. També tinc molts referents actuals, que són la Flavita Banana o Javier Jaén o Javi Rollo, també són dissenyadors i il·lustradores que també m'agraden molt i que m'inspiren bastant en aquest traç bastant simple, bastant ràpid, bastant simple, però que aporta moviment, que et parla bastant a l'espectador i no sé, m'agrada molt el moviment. Sí, el procés és bastant extens, bastant llarg,
Jo sempre faig esbossos en paper, en tradicional, amb un llapis i el que surti. Aleshores, en aquest cas, en comptes d'un llapis va ser un punta fina tota l'estona i per això té aquests traços tan marcats, no?, del rotulador que passa i tal, no? O potser a les hores de fer-ho tan ràpid queda aquesta marca, no?, de rapidesa, de moviment. I sí, jo en aquest cas ho vaig fer tot en tradicional, tot en paper, vaig haver de fer cada dimoni individualment i bàsicament és això, són retoladors negre i retolador vermell i ja està. Jo faig cada dimoni per separat, cadascun amb el seu instrument, amb la seva posició, però després jo digitalment els composo i abans d'arribar en aquest cartell final tinc, no sé, fins a 44 cartells diferents de com va ser el procés d'anar posant un dimoni aquí, posant-lo allà, a veure com queda en aquesta posició, si el girem, si tal. Va ser bastant llarg, però al final ha quedat un cartell bastant... És això, perquè quedi un cartell simple, una obra bastant simple, has de passar per un procés bastant llarg. Doncs per mi va ser una sorpresa perquè, com comentava abans, era un exercici de classe, jo el vaig presentar a classe i sí que sempre m'agrada aportar el que a mi m'agrada i el meu estil a tots els treballs que faig, però no m'imaginava poder guanyar perquè participaven més de 60 persones i ser el guanyador d'entre 60 persones és que han vist alguna cosa bastant diferent en el meu cartell, no? Aleshores, jo em vaig assabentar abans que tothom, abans que la classe, i vaig haver de fingir bastant a la classe, vaig haver d'estar mentint una mica perquè tothom deia ja saben el guanyador i diuen que és d'aquí, de no sé què, no? I clar, jo pensava, és que jo ja ho sé i tinc moltes ganes perquè a classe nosaltres hi ha bastanta deportivitat i bastant de companyerisme i ens expliquem bastantes coses i sobretot un èxit així és una cosa bastant bona per compartir, no? Per tant, vaig haver d'estar callat durant 2 setmanes bastant llargues per a mi i va ser bastant dur, però quan es va saber, quan van fer la presentació del cartell amb la gent de l'Ajuntament i tot, va ser, per fi puc explicar-ho, em vaig treure un pes de sobre i ara que d'aquí poc es vegi per tots els carrers i que tothom ho vegi pel carrer, no sé, és una sorpresa, estic molt orgullós de que m'hagi passat això i no sé, és apropar el meu art a la gent dels carrers, no? I això m'agrada molt del disseny, que tothom ho pot veure pel carrer o on sigui, però ho veurà.